Quantes encimades de cabell d'àngel i tortell han caigut? 2 enciamades grosses i 2 tortells. Sí. De ses grosses? Sí. I 2 tortells? 2. Toni, com van quedar, Toni? Què hi ha? Una enciamada per tota la setmana i ja li va bé. Una només, la 30 puces. Avancis bo. Sí, bueno, sí serà. I xerrant de coses més alegres. La Margarita, com està? Nerviosa, ja no pot més. Està tan tancada, no mos podem moure amb el virus aquest. I que vol? Acostumats a trascar tant? I doncs mos agrada anar i venir. Sí, com ho hem de fer. Heu començat a fer videollamades? I així mos podem veure. I així ho aclarim un poc Però molt bé, més. tot un detall, Toni, així la Margarita la pot veure. Sí, fem un poc de cibersexe. Cibersexe? Sí. Toni, hi ha coses que me fa falta que me conti. Mira, és que quan estem un poc exaltats, que ja. No fa falta que me conti que... Bueno, fíjate, si no ho vols saber, quedaràs amb les ganes. Ja està. Ai, Escolti, Toni, jo tornaré a telefonar la setmana que ve per saber com ha anat. El cibersexe? No, el del cibersexe no, la setmana. Ah, la setmana, vale, molt bé. Molt bé. Que ho passi bé, Toni. Igualment. Es cuidi i no mengi tant de dolç. Gràcies. Molt bé, adéu, fins la setmana que ve. Adéu, estigui bona, adéu. Cibersexe? No, si encara tindrà més vida sexual que jo, és punyetero aquest. Joder. Mira, ara és el nen. Ei, mare. Hola, nen! Hola, què tal? Dichos son los ojos que te ven, I ara? Ostres, vaja rebuda, no? Home, vaya rebuda. I tu què trobes? No. Després de tant de dies i encara a seure... Ei, no em cridis. Oh, no cridis, és que em fas posar nerviosa, Et penses que estic tot el dia pendent del mòbil o què? No, però de la teva mare sí que podies estar una mica pendent. Mira, precisament tot el contrari, tinc moltes ganes de desconnectar del mòbil. Si la gent s'està tornant boig i tothom enviant vídeos i whatsapps... Em sembla perfecte que desconnectis. Però la teva mare és la teva mare. No, va, no tornem... Sempre estem igual. Ai, sí, sempre estem igual. Ai, és que David... No és tan mal d'entendre, No és tan mal d'entendre. No, exacte, no està mal d'entendre, no. Bé, és igual. Sí, és igual. Escolta, Què vols? estàs bé? Sí, estic bé, mira, feia el sopar, una mica de verdureta, una mica de pastanareta, com cada dia. No, ja ho veig que estàs molt bé, sí. I tu què? Jo estic amb una ansietat que no puc, mare. Ai, hi som. Que no puc. Com que no pots? Són masses dies ja. I m'estic tornant boig. David, per favor. M'estic engreixant com un porc. I no pot ser. Com no vols engreixar-te? Només fas que menjar porqueries? Mira la teva mare. Dieta, això has de fer. No tinc ganes de que s'acabi. Estic molt preocupat per l'avi, també. L'avi està més content que un gitjo. Jo el vaig trucar l'altre dia. Però per què truques a l'avi? És que si no l'hagués trucat, no sabria com el fill està viu. Però mira, si no t'agafava el telèfon, deixa un missatge i ja està. De veritat, David. Que ets grandet, Ja ets grandet, no ets un nen. Vaya merda. Espero que s'acabi aviat, això. Margarita! ¿Cómo estás, Margarita? Ay, qué contenta que estic de veure, com estàs? Que contenta que estic de veure, com estàs? Com estàs? Que contenta que estic de veure. És com una gramola, aquesta dona. Escolta, que heu tingut res de nou, perquè he sentit un desastre, avui matí he sentit un desastre, que t'has cremat o t'has engronat. Un esquistol i tot en gros. Un esquix d'oli, i deu ser quemadura en primer grado, cuerpo total, perquè meu foties uns crits que feia fredat. Que has sentit crits i gemecs. Jo dic, no pot ser, Margarita, s'ha hagut de fer molt de mal per fer aquests crits i aquests gemecs, perquè això sí que ho tens. Ets molt soferta, ets una lota molt soferta. Que hi ha d'oferta? Escolta, que té moltes coses, que tenen que dir moltes coses. Primer, Martí anarà en el súper avui. Vale, sí. Bé, no vull gaire cosa no aquesta vegada. Mira, pomes d'aquelles petites, de les dolces de Menorca, sí. Llevat. Ai, i podria mirar si hi ha nata d'aquella amb esprai.
Escolta, na Marissa de la botiga fa un sorteig. Que fa un safareig? Ja t'he apuntat, m'has de posar 5 euros en la llista. No li devem haver de pagar nosaltres en el safareig, però. Una altra cosa. Més coses, digues. Vaig tenir junta del club i el primer que farem serà un homenatge a tots els companys que no han estat bé, o els que són morts, per desgràcia, o Sí, mesquinets, que se n'han anat tots solets. I farem una festeta i tal. I he pensat que tu podries cantar un parell de cançonetes. Sí, que em puc fer de galetes, sí. Galetes no, cançonetes. Que jo ja dic que sí que ho faràs, i com que tu ho faràs molt bé. Sí, o pastissets, ja ho té més per mà. Vinga, saps que estàs molt bé, escolta. Tu sí que estàs mona. Que has engreixadet, poc. Jo m'ho sembla. I no veig res més que menjar. M'ho fotem com a rens. Escolta, una altra cosa que no m'ha recordat. Vinga, Nannita l'haurien de cridar un poquet entre tots. Qualcú cada dia, perquè no té ningú, està molt tota sola, la vaig trobar molt aixafada. Que baixa encara. Bueno, però, i no li adreçarem, no? És que ja en aquesta edat hi ha anat sempre, mesquina. Que està aixafada. Vale. Ai, jo li telefonaré avui aquest vespre i li contaré un parell de xistes verds i encara la faré riure. Escolta, que més, m'ha pens que ara no té... Ai, tenc coses fort! Margarita, que vagi bé! Ves que no el socorris, Ernestina. M'ha alegrat molt de voret. Abans si un dia sortim a la porta de l'entrada i feim l'encuentro, ja que no hem pogut fer Setmana Santa. Vinga, adéu, polida, adéu. Ai, dona, és un cas, aquesta pili. Deixem-lo dol, cantarem amb ela. Et vull comentar una cosa que fa temps que penso i que ja te l'he de dir ja. Doncs ja seria hora, perquè ara retxerrem, perquè si esperes més potser ja no sé on seré jo. Mira, que sàpis... Què tinc que saber? Va, digues, home, que m'estàs posant nerviosa. Va, espera't un moment. No, m'espero, fa una hora que m'espero. Aquí tirar la pastanaguera a casa i inventar un dit. He donat l'herència del pare. Què? He donat l'herència del pare. Però què dius? Mira, com que no cridi? Mira, perquè tinc el pantalla davant, si no et fotria aquest ganivet un segon. Però què m'estàs dient? Deixa'm explicar-t'ho. Mira, que porto molts dies aquí tancat, pensant en tot això del confinament, de la pandèmia, de tot el que ha passat. Confinament? I què té a veure el confinament amb l'herència de teu pare? I m'he donat compte, mare, que no vull seguir així, que no vull seguir amb aquesta vida de consumisme, de materialisme, i que he decidit que quan tot això acabi vull canviar de vida. Molt bé, sí, estic totalment d'acord. Ho deixaré tot i me n'aniré. Tu saps que m'agrada molt el budisme, que porto molt temps practicant-lo i que ja és hora de que m'hi dediqui 100%. Doncs vés-te'n a la muntanya a fer de budista. Jo me n'aniré a la muntanya, confinada, per no veure't i per no sentir-te. Com que els diners del teu pare? Tu saps el teu pare què va fer per tu? Tu saps el teu pare què va fer per tu? Per què vull els diners? Per què vull els diners del pare? És millor que els utilitzin altres persones, no? Perquè ell va treballar per tu, Ell va treballar perquè això sigui per en David, perquè pugui estudiar en David i pugui fer coses. Tu sempre m'ho has dit, fem el bé pels altres, pensem en els altres, doncs ara és el moment, mare. Seny! Però el pare ja no hi és, mare, el pare ja no hi és. Si teu pare s'aixequés de la tomba, i et clavaria un clatellot i ben donat. Pots fer ams i ums i tot el que tu vulguis, però això no està bé, David. No, mare, no, fins que no m'escoltis, no. Ja t'he escoltat massa, I ara què? I no em vinguis a telefonar després, que això no hi seré. No et demano que ho entenguis, simplement respecta la meva decisió, vale? I sobretot, no et truquis a l'avi, no li calentis el cap, que ja està molt gran. L'avi és el primer que telefonaré. El primer que telefonaré li explicaré tot, perquè ho sàpiga, d'aquest disgust que tindrà, et tancaràs tots. Bueno, va, mare, prou, no vull parlar més, és inútil parlar amb tu. Vinga, adéu. Estic molt disgustada amb tu, i saps què? Ara